mira, mira que et porto. Mira, mira, et porto uns papers molt importants. Cuita, aquest d'aquí, què diu? La Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal del Vallès Oriental otorguen al restaurant El Pla de la Roca del Vallès aquest diploma que ve acompanyat d'aquest altre diploma, que aquest sí que s'ha d'emmarcar, eh? Biosfer, Cuitet, Expi, El Pla, restaurant. Consell Comarcal del Vallès Oriental és aquí. Què representa pel Consell Comarcal aquest diploma? Doncs per nosaltres representa moltes coses, no? Hem de celebrar sobretot que ens unim amb un gran projecte de sostenibilitat en turisme dintre de lo que és la comarca del Vallès. I per això per nosaltres és un premi molt important, perquè entrem dintre d'aquest grup d'entitats que estan participant per això, per tenir un turisme més sostenible. Ho veus? Junts som més. Yeah. És que som bons, eh?